El Casal de Joves de Vandellós va acollir divendres 6 i dissabte passats una nova edició del Passatge del Terror. Aquesta és una iniciativa de la Regidoria de Joventut i l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant, en la que una quinzena de joves van fer possible aquesta activitat amb el suport dels tècnics de joventut. Portem preparant-lo tota la setmana i, bueno, i avui tot el dia. Facilitem tot el material, el local dels joves i, bueno, i el nostre temps. Una vegada més, l'afluència de gent a aquest acte és valorada positivament. De moment, molt bé. Molt bé. Al principi semblava que no venia molta gent, però ja poquet a poquet se comença a animar i, bueno, i ja estem aquí. Els valents assistents al passatge van haver de superar diversos censurs on no hi faltaven els personatges més terrorífics.